A lo que voy. Ayer, nuestro querido director de la DGT, el señor Pérez Navarro, al que desde aquí saludo y me quito el sombrero, bueno, a lo mejor no, dijo que en 2024 los españoles teníamos que pasar por caja para utilizar las vías de alta capacidad. Lo que sí els puc dir és que l'any vinent, per imposició de Brussel·les, tindrem que posar peatges. I aquest és un tema que l'hem de treure del debat electoral. I si la deixem entrar amb oposicions i crítiques i tal i qual, tots sortim perdent. Insisto. Hola, me gusta el dinero.